Des d'aquest divendres i fins al 19 de novembre se celebra la campanya de tardor de cuina i bolets a Terrassa, una proposta tant pel turisme intern com el de fora que inclou les jornades gastronòmiques que arriben a la seva 25a edició. La 17a Fira del Bolet es farà dissabte, dia 4 de novembre, pels vols del Mercat de Sant Pere. Poder presentar una oferta gastronòmica que complementi la visita i l'experiència turística de tothom que ens ve a visitar a la nostra ciutat. Per poder fer de Terrassa el que volem, una Terrassa oberta, divertida, alegre, sempre amb respecte cap al veïnat. I l'objectiu és crear un producte turístic interessant tant pels terrassencs com per la gent que ens ha de visitar de fora. Les ganes més grans que tenim és que la gent conegui el bolet, conegui la fira, conegui el barri i conegui el mercat. És un treball conjunt de molta gent i crec que serà positiu. Al final, quan parlem de producte de proximitat, no és només d'on recollim aquests bolets, sinó també aquest comerç que ens el ven i que és aquest comerç al detall, que és el de proximitat, amb el que hem de confiar nosaltres cada dia. A les jornades gastronòmiques hi participen 15 restaurants de la ciutat que ofereixen tapes i menús amb els productes de proximitat i temporada. Plats com la croqueta de trinxat de la Cerdanya, del bar Zurito, o el filet de porc amb puré de moniato i allioli de codonys, del gastrobar Sirà, han estat l'avançada aquest dimecres a la Casa Museu Alegre de l'oferta gastronòmica que els restaurants locals han preparat per aquesta tardor. Com cada any, la Fira del Bolet s'instal·larà pels vols del Mercat de Sant Pere amb estants i parades de productes artesanals i de tardor, propostes gastronòmiques i activitats familiars durant tot el dia. I per arrodonir la jornada, a partir de les 5 de la tarda es farà el segon tast de vins a la Rambla Nord, davant del museu, una iniciativa que impulsa la bodega Teca Vins.